Bé, hola a tots. Avui vull parlar-vos d'una gamma de producte en concret de la prestigiosa marca nord-americana de North Face. La idea bàsicament és ensenyar-vos un sol producte amb dues particularitats i que apunta molt a una tendència que els últims anys està força marcada. Seria aquesta línia Fast and Light, lleugera i ràpida. És una sabata que òbviament no serveix per córrer, però sí que és una sabata que serveix per caminar de pressa amb garanties. Fan dos tipus de sabata, es diu Hedgehog Guide, en concret, Hedgehog Guide. El que té de particular és que la podem trobar amb un sintètic 100% o amb un sintètic 100% amb la membrana o amb la famosa membrana de Gore-Tex. Per tant, impermeable i no impermeable. Per què això? Doncs heu de tindre en compte que una sabata com aquesta, sense membrana, és ideal per a climes tremendament calorosos i tenint en compte que són sabates d'estiu, en el nostre país això pot anar molt i molt bé. I la membrana, òbviament, una tarda de pluja, un matí on el matoll està mullat, doncs ens donarà garanties d'impermeabilitat. Detalls de la sabata. Detalls importants de la sabata és la seva goma Vibram i el seu sistema d'estabilització que es diu Cradle. Què té de bo? Que és molt rígida la torsió lateral, això vol dir que és molt estable. La sabata heu de saber que el parell pesa aproximadament 750 grams, en el qual estem parlant de superlleugera i en aquest cas seria impermeable. La tecnologia Cradle també la té la germana petita, la que no porta Gore, en definitiva, que ens dona molta més transpirabilitat i que ens dona molta agilitat. Aquesta és una sabata que estem al voltant dels 700 grams, d'acord? 700 grams, 750 grams, impermeable, no impermeable, però sempre amb la fidelitat al Fast and Light, o sigui, lleugera i ràpida, pensada per als que us agrada caminar de pressa, d'acord? Aquí teniu dues solucions, dues bones sabates que, en definitiva, aporten aquesta línia de ràpid. Anem ràpids, que arribem tard. Vinga, fins una altra. Adéu.